M'importa menys qui l'anuncia i com s'anuncia, m'importa molt que el ciutadà de les Illes Balears tingui el 75% de descompte, que no el tenen. I no està previst en el pressupost general de l'Estat que ha presentat en solitari el Partit Popular. Per tant, què dic? Si estan d'acord, que cerquin la fórmula jurídica per fer-ho possible i que els ciutadans tinguin el descompte de facto del 75% de descompte marítim i en aeri, que és el que se mereixen per començar a compensar aquests desavantatges que crea l'insularitat. Això està en mans de la senyora Armengol, del senyor Sánchez. Ara ja podem dir que si no arriba aquell descompte serà culpa de la senyora Armengol. Perquè l'únic que han de fer és aprovar els pressupostos que hi ha a dia d'avui, el pressupost general de l'Estat. Si s'aproven el pressupost general de l'Estat, hi haurà ja l'esmena que farà que el 75% sigui una realitat per les Illes Balears.